Segona part de l'àrtic d'avui que volem passar amb la Carlota Olzina, que aquests dies viu a la Villarroel i més en concret a l'habitació del costat. Molt bona nit, Carlota, benvinguda a l'àrtic. Què tal? Ben tornada, de fet, és la teva segona visita en aquest sofà. Escolta'm, l'habitació del costat de Vibrator Play està a la Villarroel fa gairebé 2 mesos. Això vol dir que heu passat totes les vacances de Nadal a l'escenari? Heu menjat els canelons a escena, com qui diu? Sí, els canelons diríem que sí, però el raïm no. El raïm no. El raïm. En dies com aquests, assenyalats, és quan penses, què em manava a mi fer-me de la faràndula i pringar tant? La veritat és que quan estàs al camerino amb tots els companys sí que ho acabes comentant i dius, però què fem aquí? Però realment després és bonic, no?, també passar els Nadals amb els companys i treballant, per què no? I el públic ve diferent, una altra actitud, més contentet? O... Sí, jo diria que sí. Sí, jo diria que respira... Sí, els Nadals es respiren també al teatre, és inevitable, no? I sí... Ara hauria de dir una cosa, no sé si l'hauria de dir. Digue-la, no et talleixis. Doncs que el dia de Reis, una persona abans de la funció va vomitar. Això de l'empatx acumulat de les festes. Bueno, doncs és el que comentes, què tal? Oh, vinc molt ple, què tal, què tal? I de cop i volta, 3 minuts abans de començar, vam dir, no, un moment, que ha passat això? I fas, hòstia, clar, no m'estranya. I amb aquella oloreta que desprèn, bé, en fi, deixem-ho. Carlota, has viscut molt a cavall entre Madrid i Barcelona. No sé si per viure de la teva professió és imprescindible l'AVE o el pont aeri? Sí, l'AVE ara, no? El pont aeri queda una mica lluny, que també anava molt bé, eh? Però l'AVE és una meravella. I sí, clar, està bé anar-te amunt. El que passa és que tenim molta sort, no?, poder anar d'un cantó a un altre, realment, en 2 hores i mitja o 3. Jo tenia una col·lega que és xilena i ella és música, i deia, no sabeu el que teniu? Nosaltres allà, quan anem de gira, ho hem d'anar a un altre... O sigui, les distàncies són enormes, i és quasi impensable. Vosaltres podeu estar treballant en un moment... a diferents ciutats. Al matí aquí i a la nit allà fent la funció, no? Per exemple. Doncs ara tenim a la Carlota Olzina fent una funció, concretament l'habitació del costat. Ara en parlarem, però abans volem fer un breu resum de la seva trajectòria. La Carlota Olzina va estudiar gimnàstica rítmica de ben petita, però aviat va saber que el seu lloc als escenaris no seria com a ballarina, sinó com a actriu. Sabadellenca del 1983, amb 12 anys, ja va fer el seu primer càsting, abans d'estudiar a l'Escola Memory i començar a treballar en sèries de televisió. Des de llavors l'hem vista com un habitant del cor de la ciutat i ens ha demostrat que és capaç d'estimar, fins i tot, en tiempos revueltos. El teatre, en canvi, ha estat víctima de l'agressor, ha viscut la maternitat amb el cor i els pulmons i ha ballat una dansa d'agost. Ara s'instal·la a viure a l'habitació del costat de la Villarroel i per això l'hem convidada a l'Àrtic, on esperem que passi una estona molt excitant. La cara de la Carlota mentre veies aquest vídeo. Sí, sí, m'ha sorprès. La veritat és que m'ha sorprès i que hi ha un recull molt bonic, molt antic i de molt molt bonic. Després faré un petit salt en el temps, però abans ens volem centrar en el present. Tot i que hi ha una cosa de la teva biografia que ens ha cridat l'atenció, que és això que vas començar amb gimnàstica rítmica i que eres bastant bona. Em van agafar 3 vegades per competició. La veritat és que sí. I va ser allà quan vas descobrir que... els escenaris eren un lloc on demostrar també el talent amb el cos, que el llenguatge té un cos propi? Home, i tant. No sé si ho vaig... Era molt petita llavors i no podia posar paraules ni saber realment conscientment el que era. Però sí que és veritat que, bueno, que anava encaminada a transmetre alguna cosa, no?, amb el cos, amb el que sigui. Però sí, estic contenta de no haver tirat, gràcies al meu pare, cap a la gimnàstica rítmica, perquè si no, doncs segurament ara no seria actriu. Bé, doncs no ballant ni fent gimnàstica, sinó amb teatre de text, és com la trobem ara mateix, a la Carlota, a la Villarroel. Aquí la tenim. No ho sé pas com funciona. Ho endolla, ho engega i llavors... aplica corrents elèctrics al meu cos per alliberar el fluid magnètic. Això és el que diu, perquè es veu que els símptomes histèrics me'ls provoca un excés de fluid telemàtric. Fluid? Sí, però ara me n'he d'anar. No, l'he sentida que deia. Per si algú té algun dubte de què estan parlant aquí la Carlota i la Mireia Xalà, és bàsicament d'un vibrador o d'un protovibrador, podríem dir, i no com a instrument sexual, sinó com a instrument mèdic. Va, expliquem una mica. Aquest vindria a ser potser el primer vibrador que va existir i, evidentment, era utilitzat com a només a ús clínic.
per ús clínic i representa que les dones estaven diagnosticades d'histèria i podríem dir que estaven, volia dir que majoritàriament eren les dones de classe altes les que acudien, per exemple, a la visita d'aquest doctor, del doctor Gibbons, i se'ls hi aplicava l'instrument vibrador i tenien paroxismes, perquè aleshores no se'ls hi deia orgasmes. Sinó paroxismes. I és la paraula clau que anem sentint al llarg d'aquesta obra, que es diu L'habitació del costat, però que té aquest subtítol molt més il·lustratiu, segurament, que és The Vibrator Play, no? L'obra del vibrador. Clar, corria la segona meitat del segle XIX, això és una obra, diguem-ne, d'època, tot i que està escrita als nostres dies. Exacte. Ens situem a l'època victoriana, als afores de Nova York. Clar, sembla que la sexualitat femenina, en lloc de reivindicar-la o entendre-la, la reduïen a una patologia, no? Vull dir, aquest és el tema de fons de l'obra. Sí, exacte. El que planteja és exacte com el desig sexual de la dona o el plaer sexual de la dona de cop i volta s'havia de tractar clínicament i era simplement la repressió que hi havia, el desconeixement i el tabú. Absolutament. Llavors sí que és veritat que aquí a la funció ho tractem amb molt d'humor, però vosaltres que l'heu pogut veure, està clar que darrere d'això també hi ha reflexions de l'època i també hi ha una base històrica, no? Com per exemple també un personatge que és l'Adèle Infant, que fa la Dida Negra, que podríem dir que és qui representa una mica la història, perquè és a ella a qui li preguntem què és això? Què és això, no? I ella, què és això que sentim? Ens pots explicar? I ella diu, tan senzill com les relacions que tinc jo amb el meu marit. I les altres no saben de què parla. Les altres no en tenen ni idea. Llavors, per elles és un descobriment. I, bueno, estem parlant d'això, que això passava abans d'ahir, com qui diu. Clar, és un mirall també davant dels nostres prejudicis, no? També racials i socials, no? Vull dir que l'espectador es queda pensant... Sí. Sí, t'ho planteja, ho posa sobre la taula, tu ho has dit, racials i sexuals, i llavors la gent, jo penso que també darrere dels riures que hi ha a la sala, bueno, s'amaguen moltes coses, no? També que no són uns riures a vegades només nets, vull dir sí, innocents, com si diguéssim, que segurament el que has dit tu et fa de mirall de coses teves, a lo millor, no? Clar, les dones els costa, segons com, en aquesta obra, expressar les seves emocions, però els homes tampoc no es queden curts, excepte l'artista, potser interpretat per Paul López, també es queden com molt els seus sentiments endins, no? Tenen aquesta incapacitat de l'emoció, són molt més teòrics i físics. Exacte. Bueno, clarament el doctor Gibbons, el meu marit, evidentment, està absolutament al cantó oposat de la seva dona. Ella podríem dir que és l'emoció, la vitalitat, les ganes de viure i de sentir i experimentar, i el seu marit és absolutament el progrés, la tecnologia, la ciència... Però bueno, és bonic com és la lluita per voler trobar-se, no? Que aquests dos pols també es poden trobar i es poden retroalimentar, no? El teu marit és el doctor Gibbons, que interpreta l'Ivan Benet, i tu ets la senyora Gibbons, la Catherine, que, vibradors a banda, també té els seus problemes. Perdona, reina, què passa? Doncs que la Loti se n'ha encapritxat de seguida. Se li ha aferrat directe al pit i m'ha fet una sensació molt estranya, veure-la aferrada al pit d'una altra dona. Per un moment no era la nena qui plorava, però em sento molt estranya, de veritat. Ara has de pensar en la nena i en el que més li convé. Sense llet es moriria de gana. Pensa en això i sigues pràctica. No em trobo bé. La Catherine té problemes per alletar la seva criatura recent nascuda i això també funciona una mica com a metàfora, en certa forma, no, Carlota? I també subratlla el que dèiem, no? Aquest racisme inicial que després sembla que s'esborra, no? Però que el personatge està d'entrada així. Sí, sí. I com dius tu, racisme, clarament, des del principi, ella a cop i volta no vol saber res d'una dona negra perquè la moralitat es transmet directament a través de la llet. I llavors, dius com, no? Sí, com a espectador suposo que et fa... Però bueno, són coses que existeixen i que passen i que està bé que ens les posin i que ens les facin explotar la cara. I és bonic com després es desmunta un prejudici, no? I ella acaba estimant i acaba agraint com no ha agraït mai a ningú que ha salvat a la seva criatura i l'ha nodrit ella. Llavors, a mi em sembla meravellós el personatge exacte de la Dida. Em sembla meravellós per tot el que explica i és molt bonic. I la transformació de tots els personatges, no? Que és l'autora ho diu, que ella no creu en un teatre, no fa un teatre basat en el conflicte, sinó en la transformació.
i penso que és molt interessant. I tots els personatges van transformant-se al llarg de l'obra. Clar, parlàvem de la qüestió de la maternitat. Si no m'equivoco, tu quan vas estar fent Pulmons amb el Pau Roca, era una època en què t'estaves plantejant el tema de ser mare i l'obra tractava d'això. Ara, amb aquesta obra en què acabes de donar llum a una criatura, la ficció, també ho has fet a la vida real. T'ha acompanyat ficció i realitats? S'han confluït en un bon timing? Ajuda que hagis moltes passat per aquest procés? Sí. No? Sí, i tant que ajuda. I tens raó, moltes vegades amb la meva fe, amb la professió i amb la carrera, és veritat que han anat de la mà molt. I tant, paral·lelament, la ficció i la realitat doncs, anaven trobant. I evidentment que m'ha ajudat aquest cop, que jo tot just acabo de ser mare, i el personatge també, llavors ho tens tot molt més de manera natural i interioritzat, exacte, i tot és més fàcil d'entendre i de... Amb aquest text, Carlota, amb el Julio Manrique, que és el director, l'heu treballat molt, no sé si des de la comèdia, dèiem que la gent riu molt, però no és ben bé comèdia, perquè no. Són temes dramàtics, també, com deies tu, importants, tot i que sigui una mica d'obertura de portes d'aquesta habitació del costat, de vodevil, sí. No? Suposo que és difícil definir el gènere d'aquesta habitació del costat. És molt difícil i això és el que més ens vam plantejar, perquè és una línia molt fina, i sí que és veritat que està escrit com un vodevil, nosaltres diríem més que és com un vodevil poètic, perquè realment té moments que tenen una gran poesia, no? Vodevil poètic. Sí, tenen una reflexions, també li agrada molt la bellesa, jo penso que a aquesta autora li agrada molt la bellesa, la llum, la màgia. Llavors, és veritat que és difícil de definir i d'emmarcar aquesta funció, no? Perquè és delicada. Però no la vam començar treballant des de la comèdia, al contrari. Al contrari, doncs han anat sorgint. Tot al contrari. Això sabíem que ja hi era i que ja sortiria, perquè ja té un ritme, ja té una dinàmica... i ja estava en una tessitura que finalment tard o d'hora acabaria venint. El que ens interessava era realment apostar per veure realment què els hi passava a aquestes persones, aquests personatges, i quins dolors tenien, i abordar-ho una mica més en profunditat, perquè després la resta ja acabaria venint sola. Si voleu acabar-la de definir bé, el millor que podeu fer és anar a la Villarroel a veure-la, és una bona excusa. Nosaltres aparquem per un moment aquesta obra del vibrador, l'habitació del costat, i fem un petit salt en el temps. Marxem directament, Carlota, a l'any 1999. Hola. Pare, et presento la... Afatiu. Encantada de conèixer el senyor Valls. Em dic la. Mare meva. Vaig a dormir. Que descansi, senyor Valls. Em dic Gispert! Fa 20 anys, Carlota, d'aquestes imatges, la teva cara de perplexitat és màxima. Estàs igual, d'entrada, que feia molts anys que no havies vist aquestes imatges. Laberint d'ombres. Molts anys. Laberint d'ombres, sí, laberint d'ombres. És el teu segon paper episòdic a la... Sí, perquè el primer va ser Laura, no? L'episodi va ser Laura, després laberint, després ja directe al cor, sí. Clar, tenies 16 anys. No sé què era més difícil per tu, sí, posar-te davant d'una càmera amb 16 anys o pujar a l'escenari del TNC, que també ho vas fer de molt jove. Amb la mateixa, sí, amb 16 igual. La Bernadeta Xoc, la Bernadeta Xoc, que he vist imatges abans, amb la Magda Puyo. Què era més, en aquella època, quan encara estaves per fer i per formar i per madurar, què era més, què impressionava més? Tele o TNC? Jo penso que el mateix, en aquell moment jo no podia tampoc diferenciar una cosa a l'altra, per mi era igual d'excitant i de meravellós tot. Sí, no, home. Bueno, de fet, jo crec que no, que els nervis, per exemple, al teatre, jo crec que van increixent una mica, quan passa el temps. Sí? Jo crec que la Bernadeta Xoc, per mi, era un disfrute tan gran, tenia tantes ganes de donar tota aquella energia, que jo penso que no estava tan nerviosa com, per exemple, estrenant l'habitació del costat. Clar, amb els anys també vas guanyant aquesta sensació de responsabilitat. Clar, i de consciència, jo crec que la Bernadeta Xoc realment era un joc, era una explosió de... Clar, també t'hem vist, potser més recentment, a Mar en tiempos revueltos, que dèiem aquesta mena d'AVE, amunt i avall, Madrid, sí. Barcelona... Amb tanta feina com has fet i amb tants projectes, tens la sensació de carrera consolidada? O la vida d'una actriu, d'un actor, d'un intèrpret està sempre a la corda fluixa i sempre estàs patint una mica? No ho sé, jo estic molt contenta amb la feina feta i amb la carrera que tinc i que la veritat és que estic satisfeta, però jo penso que l'èxit de la nostra feina és
sempre continuar treballant. És a dir, poder viure d'això tranquil·lament pues, tota la teva vida. Per mi aquest serà el gran èxit. Aquest a dia d'avui puc dir que jo em sento molt contenta i exitosa en el sentit de que jo visc d'això. I... Que anem per bon camí, doncs. Exacte, però sí que és veritat que, com dius tu, és una feina... Bueno, que sempre hi haurà una certa incertesa, perquè és així, aquesta feina li acompanyen uns quants adjectius i és doncs, la no estabilitat, la incertesa, però bueno, hem de seguir confiant i a veure, la feina surt de la feina, no? Sí, no? La feina crida la feina. Exacte. Doncs endavant, Carlota, última part de l'entrevista, se't gira una mica més de feina, però res, dos minuts de qüestionar Àrtic. Jo llanço una pregunta i tu has de dir sí, o si no, si Àrtic o si Antàrtic, d'acord? No, Àrtic, sí. Àrtic és sí. Ah, no, Àrtic sí, Antàrtic és no. Vale. Mil programes i encara estem així. Primera qüestió. Amb l'excusa de documentar-te per l'obra que estàs fent, t'has convertit en una clienta habitual dels sex shops, Àrtic o Antàrtic? Àrtic. Sí o què? Sí, has anat fent recerca sobre el tema dels vibradors? O com? La veritat és que he conegut profundament a la Mantis del Torrent de l'Olla. Sí, de Gràcia. De Gràcia, amb la Imma, i la Imma ens va explicar moltíssimes coses, ens va ensenyar moltíssimes coses. La veritat és que estic feliç i he de recomanar el Pingüino. Ara que puc el fer... El Pingüino, el vibrador, que és el vibrador, el Pingüino. Que és el Pingüí, o el Pingüino, i el recomano a totes les dones del món. Doncs ja està, un descobriment és essencial que acabem de fer avui ara mateix a l'Àrtic. Exacte, molt és bé. Molt important. Veus com serveix de molt el teatre? Home, i tant, sens dubte. Següent qüestió. La teva habitació, no la del costat, la teva pròpia, està més endreçada que la de Marie Kondo. Àrtic o Antàrtic? Saps qui és Marie Kondo? Marie Kondo... Aquesta experta en temes d'ordenació de l'espai, que has de tirar-ho tot... Que pues imagina't l'ordenada que està, que no sabia qui era, ja em perdonarem. Ets un caos? Ets més aviat no, tampoc sóc un caos, però suposo que aquesta dona, que ara ja m'imagino qui deu ser tot quadriculat, els calaixos... Tirar-ho tot... No, net, jo no sóc així, no. Un terme mig. Següent. Carlota, ets molt extrovertida, però t'agraden les zones hermètiques. Àrtic o Antàrtic? Zona hermètica, aquest remet. Ah, ara que ho dius així, espera, jo me n'anava una mica a zona hermètica, amb què m'agrada el meu espai, tancar-me i tal, que això sí. Això sí. Soc molt extrovertida, però m'agrada en un moment de cop i volta desaparèixer i no vull que entri ningú. I desconnectar el mòbil i deixar-me en pau. Absolutament. Però si tu et refereixes a la zona hermètica de Sabadell de la meva joventut, doncs he sigut, sí, Àrtic. M'han dit que les festes allà a Sabadell eren llargues i fins que sortia tant, el sol. Clar, i amb 16 anys, què vols? 16, 17, 18... D'acord. Va... Última qüestió. Treballar amb el Julio Manrique és una experiència realment brutal. Àrtic o Antàrtic? Àrtic. És tan entusiasta com sembla? És el, sí. És el director més entusiasta, potser, amb qui has treballat? El més no ho sé, perquè he treballat amb la Carme Portacelli, també és molt entusiasta. Molt sí. I m'agrada molt, jo penso que és una qualitat supernecessària per fer la feina que fem. I el Julio, sí, és molt entusiasta. I també és molt exigent, molt rigorós. Sí. Un luxe, doncs. Un luxe. Una feina que han fet amb aquest text de Sara Rull, amb el Julio Manrique dirigint, i amb l'Ivan Benet, el Pol López, la Mireia Xalà, el Xavi Ricard, l'Adeline Flaun, l'Alba Florejacs, que acompanyen a l'escenari de la Villarroel, a la Carlota Olzina, que avui ha tingut a bé a visitar-nos. Gràcies per la visita. Gràcies a tu. I que vagi molt bé.